L'un és un futbolista veterà amb molta experiència i que ja ha guanyat molts títols. I l'altre és un tenista jove que comença a destacar amb força. Són tiet i nebot i hem quedat al castell de Bellver de Palma de Mallorca per parlar una estoneta. Es porten bé i això es nota a simple vista. I des que el Miquel Àngel juga amb el Mallorca es poden veure més. La primera pregunta és obligada. Què té la família Nadal perquè en surtin tants bons esportistes? Tothom ha practicat de part i la majoria mos agrada. El que passa que... Si els intercanviem els esports, al Miquel Àngel també li agrada el tennis. Quan era de la seva edat, sí que jugava, però més en banja vaig penjar la raqueta. Però el cas curiós és el del Rafel. S'estima més el futbol. Bueno, de fet, m'agradava més el futbol que el tennis. Jo crec que m'hauria agradat més encara. I jugava fins a més 12 anys vaig jugar. Després, pues, no podia... També havia d'estudiar i entre el futbol, el tennis, estudis... Jo crec que quan que jugava millor a tennis i no sé, si no m'ho has ni plantejar, ja ho tenia pensat sempre que has elegit deixaries tennis perquè de més petit ja jugava millor. El Rafel va agafar la raqueta amb 4 anys i el tiet recorda que de petit ja els feia molta gràcia veure'l jugar. M'ho recordam, no jo, sinó tots els tios era petit i dels seus inicis dins el món de l'esport. I el nebot, des de ben petit, també ha seguit els partits del seu tia. Quan tenia 3 anys, això, jo anava a veure primer de tot quan jugava amb el Mallorca, que ell era i començava, i després, quan se'n va anant al Barça, vam passar una època que mos veiem menys, però bé, sí, normalment sempre estem mirant de partit passatada i... Li encanta la vida que fa, però diu que és més dura del que creu la gent. Per exemple, no s'ha pogut combinar el tennis amb els estudis. Sí, l'any passat sí. No, bueno, he llevat fins a quart d'ESO, he llevat. I aquest any vaig començar primer de batxillerat, però... Quan duia 3 mesos estudiant, jo vaig començar l'any als 200 del món. I jo... La meva previsió, la meva il·lusió era que va ser any entre els 100 millors. Ara estic 75 i no he pogut seguir estudiant perquè viatge quasi cada setmana. I ara és que no m'he plantejat una meta final, però arribar el més amunt possible.